En aquest videotutorial veurem com podem traslladar un recurs o una activitat des d'un curs de Moodle fins a un altre. Anem a veure-ho. En aquest cas estem en un curs que es diu Llengua Anglesa 3B i volem desplaçar un qüestionari que tenim al tema 13, el qüestionari comparatius, superlatius i adjectius, el volem desplaçar fins a un altre curs. Per fer-ho, primer de tot el que farem serà fer una còpia de seguretat que només contingui aquest qüestionari. Anem a veure-ho. Ens adrecem al bloc Administració i seleccionem l'opció Còpia de seguretat. En fer-ho, se'ns obrirà una interfície que ens guiarà a través del procés de creació de la còpia de seguretat. Primer de tot haurem d'establir els paràmetres inicials. Atès que només volem que inclogui el qüestionari, el que farem serà deshabilitar la majoria d'elements. Per exemple, direm que no inclogui els usuaris registrats, direm que sí que inclogui les activitats i els recursos, però desactivarem els blocs, els filtres, els esdeveniments dels calendaris, mantindrem el banc de preguntes, ja que és en aquest banc on estan les preguntes del qüestionari, i desactivarem els grups i les agrupacions. Per tant, únicament mantindrem les activitats i els recursos i el banc de preguntes. Fem clic a següent i se'ns obre una interfície en la qual haurem de decidir exactament quines activitats i quins recursos volem mantenir. Veiem que les dades d'usuaris ja estan desactivades perquè li hem indicat prèviament que no inclogui els usuaris i ara senzillament el que farem serà anar desactivant tots els elements. Ho podem fer tema per tema, excepte el tema 13, que òbviament és on està el qüestionari que volem mantenir. Un cop ja hem desactivat tots els temes, ens situem en el tema 13 i en aquest cas, en lloc de desactivar tots els elements d'aquest tema, senzillament anirem desactivant un per un els diferents elements, excepte el qüestionari que volem mantenir. Per tant, deixarem únicament activat el qüestionari que volem traslladar de curs. Fem clic a següent. Veiem que efectivament ja estan tots els recursos i les activitats desactivades, excepte el qüestionari del tema 13. Per tant, novament fem clic en aquest cas a fer la còpia i d'aquesta manera començarà el procés per fer la còpia. Un cop ja s'ha creat la còpia de seguretat, fem clic a continuar i veiem que ja ens porta directament a l'apartat Restaurar. Veiem que efectivament tenim la còpia de seguretat realitzada i ara el que farem serà fer clic al damunt de l'opció Restaurar. Se'ns obre un nou procés que ens anirà guiant per les diferents fases de la restauració de la còpia de seguretat. Primer de tot ens dona informació sobre el que volem restaurar i veiem que efectivament només inclou el qüestionari del tema 13. Fem clic a continuar i ara ens trobem en un element molt important, que és en el destí. Li hem de dir on volem que es restauri aquesta còpia de seguretat. Ens dona diferents opcions. Amb un nou curs, òbviament no és aquesta l'opció que volem. Sobre el curs en el qual estem, tampoc és aquesta l'opció que volem. I finalment trobem l'opció corresponent, que és restaurar en un curs existent. Veiem que hi ha dues opcions, combinar la còpia de seguretat amb el curs existent o esborrar el contingut del curs existent i restaurar la còpia de seguretat. Hem d'anar molt en compte, perquè aquí el que hem de fer és mantenir en tot moment la primera opció, ja que del contrari ens eliminaria tots els elements que ja conté el curs en el qual simplement volem afegir una nova activitat. Per tant, el primer que haurem de fer serà seleccionar el curs en el qual volem afegir l'activitat. En aquest cas, és un curs de llengua anglesa. I en concret és el curs de llengua anglesa 3. Seleccionem el curs, ens assegurem que realment tinguem la primera opció activada i fem clic a continuar.
Estem ja a l'apartat configuració. Ens apareix tota una sèrie d'elements. Per exemple, si volem incloure els mètodes d'inscripció, deixarem tots aquests apartats que apareixen per defecte. Fem clic a següent. Ens demana si volem modificar la configuració del curs de destí. Com que només volem afegir el qüestionari corresponent, no tocarem res. Senzillament fem clic a següent. Se'ns obre una nova pàgina en la qual haurem de revisar els paràmetres i ja podem iniciar la restauració d'aquest qüestionari. Al cap d'un moment ens informarà que el curs ja s'ha restaurat satisfactòriament. Fem clic a continuar i veiem que ja ens situa en el curs on hem inclòs el qüestionari. Si ens adrecem al tema 13, veiem que efectivament ja s'ha incorporat el qüestionari que teníem en l'altre curs. I això és tot.